Tot i tractar-se d'un estiu diferent i on s'han d'adoptar diverses mesures de seguretat i prevenció per fer front a la Covid-19, els casals mancomunats de la Garrotxa organitzats pel Servei de Joventut del Consell Comarcal han començat amb bon peu i en alguns, com és el cas de Sant Jaume de Llierca, amb un augment d'inscrits respecte a anys anteriors. Tots teníem, no?, aquests dubtes d'un any que és diferent, que és singular, que és inèdit, i per tant tots iniciàvem convençuts d'haver fet la feina ben feta, d'haver-nos preparat bé, i la veritat és que han pogut començar amb molt bon peu. L'Ajuntament de Sant Jaume s'ha involucrat en la posada en marxa del casal, facilitant acompanyament, servei de neteja i eines per complir amb les mesures necessàries. Des de l'Ajuntament creiem que és important que el poble tingui una educació en el lleure, organitzada i propera a les famílies, sobretot. I més aquest any, doncs, amb el Covid-19, doncs, des de l'Ajuntament doncs, hem apostat doncs, perquè la mainada que vinguin doncs, estiguin segures amb tots els protocols que marca des de la Generalitat. Aquest any, els nens i nenes podran gaudir de la majoria d'activitats programades, exceptuant la tradicional dormida, però els acompanya un personatge que els ensenyarà la importància del reciclatge i la reutilització de materials. Aquest any és un estiu de canvi, per moltes qüestions, i està basat en la reutilització i el reciclatge. Tenim un personatge, que és la Gratoneta, que ve d'un altre planeta, perquè hi ha la basura espacial que estem generant i s'arriben fins a casa seva. Enguany s'han pres mesures com la reducció del nombre de membres per grup i s'han habilitat diverses entrades a l'escola, a banda d'incorporar aspectes pedagògics sobre com fer un bon rentat de mans o què significa la transmissió del virus.